Doncs ara parlem amb el Ramon Junou, que és l'alcalde de Bellpuig, i bueno, com ha anat això aquest any del Ball Parlat dels Diables d'aquí? Molt bé, doncs crec que la iniciativa ha estat molt encertada, l'espai també, i doncs ara amb l'establiment definitiu ja del Ball de Diables, aprofitant la colla dels Dimonis Foc Foll que aquí a Bellpuig, es tanca el cercle que vam iniciar amb la recuperació del seguici popular de la vila, que iniciativa dels companys dels Grallers Les Güell, hem anat durant aquests 3 anys treballant-ho, i que crec que aquesta última cirereta del Ball de Diables és una bona motivació a mantenir el seguici i ampliar-lo si hi ha il·lusió que no en falta des de l'Ajuntament de cara als propers anys. Com Bellpuig sempre ha treballat amb la cultura popular, tant a nivell de premis com de cercaviles, estem agraïts de que també el Centre de Promoció de la Cultura Popular com a organisme en aquesta temàtica de la Generalitat hagi apostat també per Bellpuig en el projecte de tallers per la festa, en tirar endavant aquesta iniciativa.